espigallada de neu la fosca barba, amb 10 arrugues castigat al front i els nervis secs com un vencill de garba, el comte Arnau sent que li falla el món. Anys ja han passat des d'aquella nit calenta en la qual 20 pedaços de burell es bandint polseguera de corpenta van dur la sang i el fàstic al castell. Del crim de les migrades criatures, la seva fúria va venjar-se tant i els ha ficat tan pebre les freixures que ni un còvid sumic al seu davant. El comte Arnau, feixuc i poca traça, guaita des de la torre el vell camí. Ha plogut i la terra és tèbia i grassa. Tots els gorets són de color de vi. I vet aquí que sent un ronc de pena. Veu, amargant a perfilar un renec, i un corb bolassejant a flor d'esquena el tusta 3 vegades amb el bec. D'on vens, sala de fum i carbonissa? Bec de penes, què em portes aquí dalt? Que cerques la deixalla fonadissa? Tens fred, estàs cansat o estàs malalt? I li respon el corb. Ningú sabria la gràcia del meu bec i del meu vol. Si m'acosto per fer-te companyia, és perquè veig que t'han deixat tot sol. Tu, comte Arnau, ets una pell estranya. Enfonses molt endins i piques alt. Ets tots els escurçons de la muntanya. Ets com un sant, però ets un sant del mal. La mort vindrà, no li faré ganyotes. Trobarà el finestral ample i obert. La guitza amarga de les seves potes no ha de pampallugar-me l'ull despert. I això t'ho dic a tu i t'ho dic a soles, amb tot el plany desesperat del cor. Per què ets tan negre? Per què ets vell i voles? Per què vens a parlar-me de la mort? No vull estirar més la companyia. Sigues com ets, no et moguis, comte Arnau. Ara canta el gall blanc de l'alegria. Ara canta el gall negre, adeu-siau. Qui entén les tombarelles de la vida? Ves a saber qui escura el millor plat. Aquest ocell que menja carn podrida du a la punta del bec la veritat. És ben igual que el pensament em rodi. La meva veritat me la sé jo. Avui la meva veritat és l'odi. Gens aigualit, un odi de debò. Déu és tan alt. Para tan lluny la taula. Déu, aquest nom tan trist, tan llarg, tan breu. Qui comprèn el sentit de la paraula? Qui sap on és, qui és i com és Déu? I amb la barca del cor a la deriva, el comte Arnau anava topant esculls. Si era tot ell una gatosa viva, li queien dues llàgrimes dels ulls. Ran de finestra un roquerol xisclava quan varen cloure els ulls del comte Arnau. I el cel era d'un blau que esgarrifava, d'un blau que feia angúnia de tan blau.